Els efectes de les gelades són molt evidents en aquesta vinya de la varietat Montonegro de Santa Maria. L'estació meteorològica de Binissalem ha registrat una temperatura mínima d'1,2 graus negatius, que s'ha mantingut durant bona part de la passada matinada, fent que les fulles de molts cets s'hagin acabat cremant. He recordat que d'haver dia 28-29 d'abril em va fer una, i jo no sé, ara ja fa molts anys, potser fa 30 anys i no va quedar res. Una gelada com la de la passada matinada en ple mes d'abril no és gaire habitual. En aquesta vinya, que tot just acabava de brotar, suposarà unes pèrdues d'entre el 25 i el 30% de la producció. El que passarà, aquest renc, tot aquest borron que han tocat, pues, aquest borron cauran, la vinya mos tornarà a treure, però no farà res. I haurem d'estar un poc damunt d'aquesta vinya, veurem quina evolució fa. Encara és prest per saber com ha afectat la gelada les vinyes del Reiguer, però en alguns casos, com en aquesta vinya de la varietat Chardonnay també de Santa Maria, la davallada de la producció es calcula que serà encara més important.